Molt bon dia. Santa Coloma de Gramenet, seguida de prop per Badalona, encapçala el rànquing de ciutats amb més demanda de lloguer de pisos. Així ho indica un estudi publicat per Idealista, que també apunta que la mitjana de lloguer a Espanya ha pujat més d'un 9% respecte a l'any passat. En els darrers anys, la ciutat metropolitana amb més demanda de lloguer de pisos ha estat l'Hospitalet de Llobregat, on el preu se situa a 965 euros al mes. Però en aquest darrer rànquing, publicat per Idealista, la llista la lidera per primer cop Santa Coloma, on de mitjana s'estan pagant per un pis uns 840 euros al mes. També Badalona apareix com una de les ciutats amb més demanda, concretament en la desena posició. A més, en el cas badaloní, el lloguer s'enfila fins a gairebé els 1.150 euros mensuals. Amb aquests preus, Badalona se situa com la 23a ciutat més cara d'Espanya per viure-hi de lloguer, i la cinquena a Catalunya. Només la superen Castelldefels, Sant Cugat, Sitges i Barcelona. De mitjana, Idealista marca els preus de lloguer actuals com uns dels més alts mai registrats, apuntant un augment superior al 9% respecte a l'estiu de l'any passat. De fet, en les ciutats metropolitanes, tant de Madrid com Barcelona, que és on es concentra la demanda més gran per llogar un pis, la majoria dels municipis presenten un preu mitjà superior als 900 euros mensuals. Relacionat amb aquesta qüestió, Badalona és un dels 140 municipis que formen part de la llista d'àrees tenses de lloguer que la Generalitat ha enviat a l'Estat. El govern català demana aplicar els límits als lloguers el més aviat possible per poder garantir, diuen, el dret a l'habitatge. En les àrees declarades tenses, com bona part del Barcelonès Nord, el lloguer dels nous contractes no podrà superar el preu del darrer acord vigent els últims 5 anys, un cop aplicada la clàusula d'actualització anual. A més, l'executiu català ha aprofitat per rebaixar de més de 10 a 5 o més el nombre d'immobles de propietat que marquen per llei qui és un gran tenidor. En aquest sentit, quan es tracti d'un gran tenidor, el lloguer no podrà ser superior a l'índex de referència del preu de lloguer. La llei estatal pel dret a l'habitatge preveu que un cop comunicada la llista a Madrid, el Ministeri ha de publicar una resolució que reculli els 140 municipis com a zones de mercat residencial tensionat. La vigència d'aquesta declaració serà de 3 anys i es podrà prorrogar per anualitat seguint el mateix procediment. Des del Departament de Territori asseguren que Catalunya ha posat l'accelerador per garantir el dret d'habitatge en un moment en què es viu en situació d'emergència pels preus desorbitats dels lloguers. En els 140 municipis declarats com a àrees tensionades i residencials, deixen 6,2 milions de persones, un 80% de la població catalana. Canviem de plana. La Confederació Estatal d'Associacions Veïnals, presidida pel badaloní Julio Molina, exigeix la dimissió del president de la Federació Espanyola de Futbol, Luis Rubiales. L'entitat demana mesures exemplars per acabar, diu, amb el masclisme i amb l'abús de poder en l'àmbit esportiu. Aquesta nova pressió per dimitir o per ser destituït se suma a l'allau de crítiques contra el comportament de Rubiales, que, recordem, va forçar un petó als llavis a una de les protagonistes de la victòria del Mundial de la selecció espanyola de futbol femení, Jenny Hermoso. També han fet la volta al món les imatges de la celebració de Rubiales a la graderia amb el gest d'agafar-se als genitals. En successos, detingut un home de 43 anys al barri de la Salut per una temptativa de robatori amb violència i intimidació. La Guàrdia Urbana de Badalona l'ha detingut avui cap a les 10 del matí després de rebre la denúncia d'un veí al qual havien intentat robar quan anava a pujar el seu vehicle al carrer d'Isaac Albéniz. En el moment de la detenció, l'individu duia una pistola d'aire comprimit, un arpó de pesca i una daga de grans dimensions. L'alcalde de Badalona ha felicitat el cos policial per la detenció d'aquest home que acumulava nombrosos antecedents. Més temes. Els castellers de Badalona hauran de buscar una alternativa a l'espai Muebles Rojas que els havia de cedir en precari al consistori per assajar. La raó? Doncs després de visitar l'espai ahir a la tarda per comprovar si les instal·lacions disposaven de suficient alçària i espai, han detectat que no els és funcional. Asseguren que és prou espaiós, però és menys alt que l'espai del Mercat Mainon, on s'estaven fins ara. Recordem que a causa del despreniment de part de la façana del mercat, l'Ajuntament de moment no els permet assajar-hi per evitar
evitar possibles riscos a l'espera que s'examini i s'elabori un informe tècnic. En el cas que l'informe de Maynon indiqui que no poden tornar-hi, buscaran alternatives. Amb tot, els castellers denuncien a través d'un comunicat difós a Twitter la manca d'un espai propi on assajar durant els seus 25 anys d'història i lamenten que hagin de sentir-se nòmades a la seva pròpia ciutat. Sobre Open Arms, les autoritats italianes han imposat un bloqueig administratiu de 20 dies i una multa de fins a 10.000 euros per al vaixell d'aquesta ONG després que ahir desembarqués les 195 persones rescatades al port italià de Carrara. L'ONG Badalonina assegura que durant el darrer mes el remolcador Open Arms, en resposta a les sol·licituds d'assistència per part de la Guàrdia Costera Italiana, ha dut a terme fins a 7 operacions de rescat i 18 d'assistència, salvant la vida a un total de 734 persones i assistint a mig miler més. Totes aquestes operacions, asseguren, han estat coordinades directament per la Guàrdia Costera Italiana. És per això que Open Arms titlla d'incoherent que avui els hagin aplicat el decret Meloni, que limita els rescats a un i que, segons l'entitat, obstaculitza la protecció de les vides en perill al mar. L'ONG Badalonina lamenta que les embarcacions humanitàries quedin a la mercè de decisions arbitràries i inconstitucionals, de vegades, asseguren, actuant com a reemplaçament de la Guàrdia Costera i, en altres, com objecte de multes i detencions. En salut, els ingressats per Covid segueixen en tendència ascendent a Catalunya i se situen en 489, tot i que els diagnòstics de l'atenció primària baixen respecte a la setmana passada. Les últimes dades publicades pel Departament de Salut indiquen que en una setmana hi ha 36 ingressats més en llits convencionals. Pel que fa als ingressats a l'UCI, es mantenen en 12. En canvi, s'ha notat un descens en el total de positius. S'han detectat 5.000 casos aquesta setmana, que són un miler menys que l'anterior. Des de Salut apunten que el 82% de les persones ingressades tenen més de 60 anys, ja que el motiu principal de complicació són les causes multifactorials que afecten principalment persones grans. I l'onada de calor continua amb unes matinades extremadament càlides en el litoral i prelitoral. Des del Badalona Museu s'ha registrat una temperatura mínima de 27,4 graus, la mateixa temperatura que el dia anterior, mentre que a Barcelona se n'ha registrat de 29,5 graus. Avui predominarà un cel serè amb màximes de 32 graus a Badalona. Aquesta calor intensa continuarà demà i ja començarà a baixar a partir del cap de setmana. I continuem parlant d'estrenes, però més properes. Fem un repàs d'algunes de les propostes que podrem anar a veure aquest divendres als cinemes. Que a veces el momento de largarme de aquí. Pero para eso voy a necesitar pasta. A Mi Soledad tiene alas, Mario Casas s'estrena com a director en aquest drama que compta amb la presència de la badalonina Ángeles Moreno, qui interpreta l'àvia d'Òscar Casas en la pell del protagonista. Un film sobre uns joves que viuen la vida al límit. ¿Qué quieres? ¿Podría dejar un mensaje para Queen y Genesis? Dígale que Harold Fry va de camino. Yo seguiré andando y ella debe seguir viviendo. ¡Harold! I ell és en Harold, un recent jubilat que decideix recórrer a peu a Anglaterra per tal d'acomiadar-se d'una amiga que s'està morint en un hospital situat a 800 quilòmetres d'on es troba. Hasta Berwick upon Tweed solo habrá unos 800 kilómetros. Un drama basat en un best-seller, l'insòlid pelegrinatge de Harold Fry. Las noticias estáis por todas partes. Entre les estrenes trobem una producció sud-coreana, World Cup, un drama en blanc i negre en el qual un director de cinema acompanya la seva filla, a la qual no ha vist en 5 anys a un edifici propietat d'una dissenyadora d'interiors, perquè això és el que la seva filla vol estudiar. En cada pis se li obriran múltiples possibilitats per canviar la seva vida. I canviem una íntima comèdia dramàtica guanyadora del Festival de Cinema de Sant Sebastià a la categoria de nous directors. En aquest film francès, la Sophie, una jove de 15 anys que necessita escapar del seu entorn familiar, decideix robar les claus de casa a una amiga seva i passar-hi l'estiu fins que no torni la família. Però descobreix que el germà gran sí que continua a la casa i acabaran passant unes vacances inesperades. Papa passe son temps
5 noies, 7 dies i una casa. Així se'ns presenta aquest film espanyol, Les xiques hi estan bien. Un conte d'estiu amb tocs de fantasia sobre la convivència d'aquest grup format per 4 actrius i una escriptora que assagen una obra de teatre en un antic molí. Tiempo libre por las tardes. Yo, por ejemplo, nunca me he declarado a nadie. ¿Podemos ir al río? De Seth Rogen llega una película que es diversión para todas las edades. Vale, contadme más. Tornen les quatre tortugues ninjas amants de la pizza i les arts marcials. Un film d'animació juvenil ple d'acció. En el cine este año. Chaque hiver avant la neige, c'était la moitié de la population qui allait en France. Nord d'Itàlia, a Huguetera. Som a principis del segle XX i viure amb dignitat és molt difícil. No s'admeten gossos ni italians. És un retrat de la vida d'una família, els Huguetto, inspirada en la del mateix director. Va ser guardonada l'any passat a millor pel·lícula d'animació als Premis de Cinema Europeu. Endure tout. Les enfants ont découvert le français. La penya jugarà diumenge el primer partit de pretemporada, un amistós contra el València Bàsquet, que tindrà lloc al pavelló central de Salou a les 7 de la tarda. El matx el podran seguir en directe a través d'aquesta casa, Televisió de Badalona. Un partit important pels de Carles Duran, ja que serà el primer matx com a nou equip i servirà per anar agafant confiança de cara al començament de Lliga. Serà el primer de 4 amistosos. Després jugaran contra el Bàsquet Girona el 2 de setembre a Sant Julià de Vilatorta. El següent serà contra Lenovo Tenerife el 8 de setembre a les Borges Blanques i l'últim contra el Morabanc Andorra a domicili el 15 de setembre, amb el que acabaran la pretemporada. Pel mig també tindran 2 partits de Lliga Catalana. En plena Diada de Catalunya, l'11 de setembre, la penya debutarà en partit oficial, la semifinal de la Lliga Catalana, que els enfrontarà el Baxi Manresa a Lleida, i en cas de victòria, els de Carles Duran jugarien la final el 12 de setembre també a Lleida. Paciència, fent els passets quan toca. I aquest cap de setmana Badalona acollirà la final del Campionat de Catalunya de Vola i Platja Vichy Català Vola i Tour 2023 a la platja del Pont del Petroli. Dissabte i diumenge se celebraran a la ciutat les finals femenines i masculines del Campionat de Catalunya de Vola i Platja. La competició, que va arrencar a Mataró el 13 i 14 de maig, posteriorment també va passar per Vilanova i la Geltrú, Torredembarra, Tarragona, Cunit, Cambrils i Empúria Brava. Els partits d'aquest cap de setmana s'iniciaran a partir de les 10 del matí i acabaran a les 8 de la tarda amb la final femenina i masculina, que es disputarà diumenge a partir de les 6, on comptarà amb les 16 millors parelles de la temporada, 8 femenines i 8 masculines. Els matxs de la pista central es podran veure per l'estreaming de la Federació Catalana de Voleibol a través del seu canal de YouTube i les finals es transmetran en directe a través de la web d'Esports 3. Nosaltres marxem. Moltíssimes gràcies per la confiança i ens retrobem demà amb més informació local. Bona tarda.